Veure que et tornes a aixecar ha fet miques al meu orgull. Ep! No t'ho perdonaré! Ah! És inútil. El Boro té el do de la captura. I a més... El do de trencar teules! Com suposava, amb 8 dons no en té ni per començar. Sisplau, segueix així i perd el combat. Em convé per conservar la meva posició. Què? Que és inútil. Et repeteixo que jo tinc 215 dons. Si els faig servir et puc guanyar com si res sense haver d'utilitzar el meu poder. Fer servir els dons? Per exemple, el do de xutar pedres. El do del desplaçament. Cop de cap. Diamant! Ai, perdona, he fet servir el meu poder. Què es pensa que fa? És que no hi ha cap limitació a l'hora de fer servir el poder? Com el d'en Wacky, amb això de les escombraries a la mà. Sí, tots els poders tenen les seves limitacions. Però, malauradament, no les podem conèixer amb el que diu aquest portàtil. Llavors... Jo també faré servir els meus dons! El do de la dansa, el do de la dansa, el do de la dansa... Això, el do de Nadal, el do de Nadal, el do de Nadal... A veure si pares! Llavors... Do d'encertar el blanc! El do d'encertar el blanc, dius? Au, vinga, home! Encara no domines ni els teus 8 dons! Només pots fer servir el do de convertir el teu cap en un diamant quan tens les mans ficades a les butxaques, oi? Sí, i quina importància té, això? Sense el teu cap de diamant, Oh! aquest cop no em faré mal! Ahir sí que m'he fet mal. Quan li arrencant les butxaques? Ah, està llavors! Ciències! Com has sabut les meves limitacions? Home, és que m'ha semblat estrany que et posessis les mans a les butxaques en ple combat. En Wacky ha sigut capaç de deduir-ho veient un detall com aquest? Però ja t'he explicat abans que jo tinc 215 dons. Si m'has destrossat les butxaques, el do de la costura. Un punt aquí i un punt allà. Els deixaré com abans de seguida. Tens un do molt bufó? Deixa'm estar! Ja ho veus. No et servirà de res destrossar-me les butxaques. Si les estripes, puc tornar a fer-les amb el meu poder. Ai, quin descans. Què has dit? No res, no res, no res! Ah! Ja t'he dit que no serveix de res. Les puc arreglar tants cops com faci falta. T'he dit que és inútil. Ah! Ai, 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 ai. Sense pantalons ja no tens opcions, oi? He guanyat. En Boroté tenia 215 dons, més ni menys. Com pot ser que en Wacky hagi guanyat? Do guanyat, do de vestir bé. Els primers auxilis. No pot ser! Aquí deu haver algun error! Wacky. Aquesta vegada l'has guanyat per un cop de sort. Però deixa-ho córrer. No té cap sentit que continuem això. Encara insisteix amb això? Escolta, tu! Per quin motiu estàs desitjant tant que en Wacky perdi? Ja us ho he dit. És perquè jo hauria de tornar cap al món celestial el més aviat possible. De veritat? Segur que no amagues res? No, que no amago res, dona! En realitat desitges tornar al cel perquè et donin un ascens, oi? No, que no és això! Que has fet un pacte amb un altre candidat d'amagat, potser? És igual el motiu. És impossible que en Wacky pugui ser el vencedor. És tan clar com l'aigua que el vencedor de la lluita serà en Robert Hayden, que no ho veieu? Ho sento. Què es viu, en Robert? Sí. Això no és normal, si en Cobacent va haver d'anar a l'infern per haver salvat en Wacky de les seves urpes! Llavors, què se n'ha fet d'en Cobacent? És que... Me n'alegro. Així és viu? Això vol dir que podré venjar en Cobacent. Què? Però què dius tu ara? Wacky,
I llavors guanyaré. Guanyaràs? Ha! El següent episodi, sorpresa! Tornem amb la revisió de dons d'en Weki. Aviam, n'hi queden 9. Què? Només n'hi queden 9? Si aquesta vegada he lluitat amb un escollit amb 215 dons, per què n'has de tenir tan poquets? El proper contrincant té 299 dons? Apareix una persona molt forta. Es diu Monjiro Onimaya. Per abreviar, Onimon. I llestos? El següent episodi, cara a cara i amb honradesa. La llei de l'Onimon. L'abreviatura de Kosuke Weki és Kisuke. Com? Quan creia que jo sempre seria allà al teu costat